Mira qué chulo. Mira, pero sí. A un día categoria però sí, eh? Sí. Aire fresquet, eh? La direcció bo. Sí, perquè i com se pega d'esquena, no el note. Si se pega de cara, en los forneros no nos pegaba de cara. Si va a fer calor, però encara no ens fa mal. Los jorneros al final, últim 5 o 6 kilòmetres, mala calina. Sí, pues imagina't una marató. Mare de Déu. Uau. ¿Tú puedes pensar en, bueno, que ojos negros allá era chaucho ahí? Sí. Sí, de chaucho. A ver, es que ahora va, es más ligero. Entonces, No, els últims 21 quilòmetres són de respecte, Sí que ajuda, però i la baixada no és... acaba en siguiente mateixos kilòmetres, eh? Cada vall, cada amunt. La marató té 42 quilòmetres. Tot sí corre igual, eh? Sí, però els primers 20 quilòmetres ajuda un poquet, però no en plan... A mi m'ho van dir i d'això. Al final, la de 21 quilòmetres té l'acumulat, o sigui, el negatiu crec que eren 60-70 metres de desnivell. No puc, Però aquests 60-70 metres o més estan en l'arribat. Perquè l'altre n'hi ha més repetxonet cara amunt, o sigui, tampoc és que sigui un repetxó gran. Mira que quan vas per la carretera i a partir de... Sí, que anaves cara amunt, cada amunt, es notava, eh? anaves a través de carretera i antes ja es notava, el repetxo no es nota. Jo dic, aniré tranquil·let així, tranquil·let, però venien repetxones i dic, hòstia, n'hi ha pujadetes també. Però al final sí que tens tota la baixa, que era un lleve Sí. del desnivell, Aló. que al final és en un tramo al final. Però també, però es va trobar cara amunt, allí, Sí, clar. al final. Que va ficant, tramos que va cara avall, va ficant, això no té cap positiu negatiu. Ara, amunt. Amunt. Queda casi claro, pero no lo que va ficant. También això de l'estar, jo sí que no, Sí, sí. Americano no para. Sabes que vamos a intentar romperlo. Amunt, amunt. Si ves d'hivern, És Natal. i l'aire calent. L'aire calent de dins, i si... Crec que fa molta calor també, és l'aire. Fora de l'aire, sí, sí. I ara estiu és més fresquet. 500 metres. Així no hi ha aire, eh? Què? Així No no és el fa... forat ahí dins. Ahí y allá. Allá no estaba yo. Fora de l'àrea. De l'aire, L'àrea. Me han atacado, me la han llevat y con el coche estás al revés. sí. ¿A qué sí, Jesús? ¿A qué s'ha dit? Anat al revés. Tu vas parlar ahir de l'encarregat? Amb qui l'encarregat? Sí, A veure, perquè ell no venia, però estava encarregat d'algo, no?
m'ha dit, quan arribeu al cotxe, enviem un WhatsApp per això. És correcte? Tenéis la orden de ya, ¿no? Ya, si ya decidirem puesto, ¿no? Hòstia, això està estret, ¿No te está viendo que tal? Sí, però allí baix. Allí baix, allí dalt. Va a quedar la del Cross ahora que eche gasolina. Pues ja pesava. Era una... Era la mora y se van a tornar. Se va a tornar. Ah, no. Ya también el otro día. Se va a encarregar sense crema ahí. ¿No? Primer casallo. Y después cerveza. Ay, ya señor de la casa de Dios. Punto rojo. ¿Tenía ibais al barranc? Ahí va, ¿sabes? ¿El qué? Jabalí, jabalí. Ah, jabalí. Que bien, igual. Estás conversando de preciso. Hicimos un circuito y se vais a la fresera. No paguen de Sí, freno. que diré esa carne es más arruin para hacer el asado. No, pero si eran cabres y llevo Juanito. No, cabres no. Y cabrón. Abre el Monteses. ¿No? Quan diu el Megunet eren oi, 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 oi. I vam de cara a la València Rinyense. No? I quan van pegar allà dalt, pues vaig veure, però no uno. No. No, pero después espera así y otra soleta allí dalt, así pegan ganas. Así que para despejar tu otra vez, ¿eh? Sí. ¿Qué pasa? Así, abre. Igual tú no tienes problema, pero tú... El cap. Ahí el cap. El cap. Digo, pues me gorra, ¿eh? No te da cachata, que no. Ah, pero la gorra, ¿qué? No rapaz todo el cap después. Joder, la hostia puta! ¡Puta! Y el ¿cuántos brazos ni hay, eh? Vamos, ya arranca la moto. Me queda en el brazo ahora. Y conforme pasan, en fin, camino. Umbría. Ahí se engancha.
per així, camí de cabres, cabritos. Baixar sí que baixem per ell. Nada, tot és cara amunt. Tot és cara amunt, Ara ja, Puc respirar? ahí planegem un poc. Sí. Ja no cuesta ja. 200 positius, és un momentet, Quant? 200 positius. Ui, pareix que no, Ah, ja. Es que si puges per allà, però sobre per més positiu. Si puges per allà, ho puges tot més suau. Sí. Ja. Así es todo cañero, ¿no? Ara Ja. sí ja és el trofet eixe. Ara sí ja, des d'ahir més o menys que arribem allà, ja sube, baja, d'això, i després ja passa. Treball que cal molt. Ja també algun... damunt. I després que allí arribes al cruce, Entonces ya corres de carga. O sea, tú puedes afinar y vas para el fin de la. No, desde el què? desde el Cantipato. 10 quilòmetres? No, més. Desde el Cantipato Casi dos. Jo tinc 1.200, Casi dos. 1.800 n'hi ha. però jo vaig a la bona emporada això, pues, són 400 metres més tard. Jo abans 400 a l'hora, no? 1.800 de portava jo, ja. Des del principi del camí. I tan volien 3 quilòmetres i portem una muntanya a minut, no? Aquí. Ja, però home, si comencen a fer el desnivell, ahí costa, després ja passen més ràpid, saps el que vull dir? Ja. És que els ritmes en la muntanya no són iguals, Bé, va, Sí, sí, sí. va, i és que... De normal, andar en una carrera como tranquil, son 6 kilómetros o son 1 hora. Imagina. Para hacerlo más rápido que es una carrera muy impulsable, muy plana, así por la pista. Que tengo carabay, y una fila. Sí, algo, si fas així, no m'agradaria. La marató de ella se van a decir 4 horas 59, la de 4 pero eso es que es diferente, 1300 o 1400 de desnivell una marató. Esto no. Sí, això, el quatretonda té un desnivell molt... Que camines, vas, que después hay
sempre no arriba a 5 hores. Una marató jo la faig dir que són 7 i alguna cosa. Que té quasi 2.000 o més. Una marató. Oigo. Qué guay, tú. Això tot per així dins anava al Tot foc. el que es va cremar. Tot això anava al foc. Que és Pues ya está tarda així de tal tota la persona. Sí, home, però ja fa temps, Ja fa temps. Però que ara està molt sec. Mm. En hivern si plou està tot net. Si este tros quan li pega més el sol està més sec, ara després ja para més, allà para més. Entonces no tot està tot cremat, imagina't que el temps. N'hi ha les sureres i tot això, les carrasques on van rebotant de baix. Les carrasques, i ahí darrere està el bosc de sureres. La pista, no està la pista allà Sí, dalt? la pista és quan arribes allà, Sí. que tirem cara, que fa la puja, que fem Sí. caminem elles allà, Sí, anem a estar allà al cruce i llavors nosaltres baixem, i elles que baixen per ahí per les marxaletes, no? I nosaltres tirem per allà, per acá. Paca, paca, paca. De todas maneras, este no tiene pérdida, ¿eh? no tiene precio. Hombre, hasta ahí al cruce. Al cruce, hay un cruce en medio. El cruce tampoc és pèrdido. Està Magatzem Roig? No per tot, no ho sé. El que vulgueu. No, jo crec que val la pena que anem hasta al cruce, tot junt. Sí, I després ja, ahí. si arribem antes, La Mar i jo després ja m'ho tornem. Però per aquí no, per l'altre puesto. no, per l'altre puesto, No, per allà, per passar el cruce. en les marxaletes. Que allí pots anar a 4 puestos. Sí, però no, el que fas tic-tac per tota la gravilla. Sí, Eixe- Són 12 eixe quilòmetres. és les marxaletes, sí. també hi ha un... És que hi pots tirar... Se me n'havien anat els abans per a guanyar temps l'altra volta. Dic, per a Fes guanyar un temps. tomatet, no em feu cas que és un tomatet. Un tomaset. Aquí sí que és dur. És per allà el camí. Jones, vols veure un tomatet? Sí, sí. Cuidado en estas pedres, Està marcat aquí també. Per allà també. Sí, està marcat. Pedres en punta, eh? Estos les dic jo, les piedres de Navarra. Navarritas glaciares. Vale, si tu aixeques una merda, jo l'aixeco també, Procura sentar-la, mujer. Si compres, si haces una merda, dis-me i comprem igualito. Claro. Nosaltres vam comprar l'altre dia i no m'ho va tocar res. Perquè no m'ha xafat ninguna. No, Mira, mira una merda, mira. Cuidado. Parece... podem almorzar poma Ese. tots els divendres Era. i que venir a la vaig xapar. Ah, vale. Diu, va, dame un igualito que cae xapant la merda. Diu, nosaltres, home, si l'has agarrat tu, ja vam agarrar tot. La va posar el seu aposte. Hay que comprar igualito. Tu no saps que es passen les merdes del camí. El senyor ja no me'n compra. Mari, cuidado. Casi. Mari, cuidado. Que ese conillo está tú. No, pero ella li pega patats a les pedres. No, ara no hi ha más que Ah, casi. Casi, Ha casi. fet un vaído. Ha sido con la arena fina. Fina, de fina. Sí, finita, finita. La finita es la amiga de mi madre. Finita de Córdoba. Córdoba. Sí. L'Aurora de Matías. Ara ja anem a la part més lletja. Diu, no, ni Aurora, mira, que li diuen Aurora. Igual no. Yo tienes cada vez todo pez de rapaz, eh. Una piedra, Després a Eva no li digues que t'acabi de rapar jo, Sí. Mira que me haces. Només pedirà daños i prejuicios. Y prejuicios. Dime. On amorzem? Això estàvem parlant tot. Avui tenim un encarregat. Ara quan arribem al cotxe li toquem. Però què vas a tocar-li? El cul. Hòstia. Millardo. Ara dic una altra cosa, però me callo perquè soy un senyor. Que
ya podeu córrer, eh? Ja jo va, tratem per així un poquet. ¿Me pueden correr, chico? Per així planet. Tira cabrona. Així que és que guanyar-te molt ara. Jo solo m'acaba de guanyar l'oli, dic com està. Vale, la punyeta. No és de que era pla, ara estem pujant i baixant. Puta! Ah! Coño, quin coito! Jo esperant a l'enxilada, Bashing. imbècil! Collons! Puta! No, que no és una enxilada. Mira, mare, tu aquí. Más. Qué cabrón. Ai, la geusa que jo soc amateur, no soc professional, Uf. Un cruce. Este no es el que... No, este es el que baja al turista. El hijo cómo pasa. Tranquilamente. ¿Cuánto tienen que tirar? Fuera del aire. Mira, pugamos la Pinet. Sí, Per ahí va Pinet. Que bé, no? Sí, vas a la pista i... I ja baixes a Pinet o vas Caravats.
Ja m'ha de la remestra de dalt. Entrar en Manesa i a davant. Un dia podem anar a Pinet, no? Això guai, no? Sent de marxaletes del Pi. Més en... Però una merda de conill, Això ni segut agarrar de conill, segur. El de l'altre dia sí que va ser agarrat. Cap allà, cap a Pinet. L'altre dia sí. Este es el desvío. Sí, provisional. No, no, este és un desvío. Ah, vale. El desvío provisional. Podria fer així. Jo no vaig anar per així. Vale, però per ahir anaves a la pista. Sí, però també hi ha una senyal de tren. De moment està marcat. Tot. Sí, perquè seguida, ahir va ser una volta que vam veure a Jordi. Sí. Jordi el vam veure dalt de l'altre. Clar, el que dius tu dalt. Així fan alguna cursa d'este, de trail? Ah, ja. Però puja, sí crec que no pujaven, no? Pujaven, això dit, pujaven per les marxaletes. A dos voltes eren a mi. Però no pujaven per Manesa i baixaven per marxaletes, que m'han dit? Per Marçalet. I per on baixaven? Per Manesa. Per Manesa. Sí, la de l'11 i després la... L'altre eren dos voltes. Quasi, Mala calor. el primer Mala calor fa. va agarrar amor, que era De la... Això que són les... del matí. allà en Barcelona. Ja, les pedres. Que no vull parar. Que no vull parar. Home, si puc aguantar-lo, que acaba de tirar un pastor, però ja si queda molt de xou en família, sí que tinc que parar. Això em sap més mal que l'hòstia. Ahí. Va, casi 3 kilómetros ya va. 3 kilómetros, només. En la muntanya costen de fer-hi, més si va cara amunt. Pareix que hagin fet uns 10 ja, Ells uns que tens que portarem 40 i algo minuts. Ahí no poso. Per ahí. En 40 i algo minuts, Portem una mitja de 15, entonces. ja per asfalt pots haver fet un bon tros, claro que ho he vist, Tengo una mitja de 15, però no. Mira, que tampoc. Jo no m'expliqui la gent que fa muntanya, que fa mitges de 5 i algo. I després tu fa la mitja de 8 o 13. No, que tu 12, 13 i mitja. No, Serà a lo millor quan és fàcil, 8 o 9. en carrera fa 8, 7 o 8. És una borrada, anar a 5. Sí, ja dic, per baix de 5. No, cura, Pues que agarren pistes i van a 3 i algo. No, això, ahir podem anar a 4.000 o això, però tu m'he pujant i baixant. Però tu agarres pistes i no vas a 4 i algo. No, perquè estic ja reventat. Però l'altre cruce no. És que elles tenen. Quan toco la pista ja estic reventat. I Per ahí dins van ells. Així està l'altre cruce que pots...
kilómetro 3. Y lo he vuelto. Pero guay. Una arañeta, una teletito, mira, Escape. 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 Forat. No té forat.
¡Ay! ¡Ay! Ahí va. Kilómetro casi 4, va. He fet un quilòmetre corredero, Ara ja, com més avall, agarrem un posto més tècnic. Hasta que tornem a... Agarrem un trosset i després ja agarrem el barranc que arribem ahí al cruz de... Si no, permaneix a la veritat que el baixa és prou bona per... Se la farem ràpid, també. I puixem en això. Jo darrere. Fica el més tècnic. Aquestes pedres a una pàgina. ¡Qué guay! ¡Una arbolada! Te ponen ganas de almorzar, ¿sí? Joder. Quan arribem encara tenim 3 o 4 quilòmetres al cotxe, 3, no? Ella sí que baixen propers del cotxe. Nosaltres baixem en baix, tenim que anar allà. Esto ya cuenta como una carrera, ¿no? Esto ya convalida, ¿no? Sí, entreno. Sí, està més fotudet. Arriba el fill de la... Tot el camí marcat, eh?
que toser allí, tenemos después a el tramo que va a ser el después, Sí. el barranque maneja. Ahí és un puesto que de muntanya, que un dia estem els vindrem bé a Sí, passejar un rato per ahí, està molt bé, Sí. molta sombra, ya, i ahí va molta gent així, xiquets, a caminar. que lo millor és que és més tarde o algo. Ya, Ahí Tosete se vende hasta así a la nevera, te entornes y ahí pues prácticamente es sombra. Bien. hostia. Se va a hacer difícil el camino. Mira, el que hizo la camiseta. De una carrera así, Rica tampoco, no la vas. Deliquia. Eso es de café, ¿no? Sí, me tira la tinta. Felicia está de Madrid para allá. Acá de Chiquí, Felicia van separando de dos secciones. ¿Qué era el café más? Y después agarrar y van. El de Liquia, este dulce. Sí, los perros. Ella estava tota hora per així. I l'altre dia estaves en casa i esta vez Y se ve a caminar animales y vas todo el día en casa. No, no, no. Uy, sí, los tobillos, tío. Pues corres, luego corres, guardinica corres y ya sales para 5 o 6 kilómetros, ¿eh? No, tranquilo. Cuando es para la tuberculosis y es buena para eso. Es que es meditación que Això fa una altra cosa i... igual como otras vacunas no son para eso y son la del COVID va a decir una que no sepa qué era también y es no era del cáncer o algo así, ¿no? El primer ella era más cáncer o algo así. Cuidado, pues. I què té el xalet per a fer propet? Sí. Pasa el papayón y ahí ya tienes un camino a la derecha y va a ser una casita para que vaya techo y ahí pasa el mismo. Sí, cuidado. Juan, Cuidado. ahora voy a hacer un par de días, me puse ya. Y está el niño de cuidado. Todo el día, desde hace 15 tantos. No, és que és gratis. És gratis. Vamos a algo que van a venir enseguida y no es en la laguna. Aquí está mi casa. Es una llena acá. Mira qué guay.
La pedreta. La pedreta. ¿Qué vos a dar, pedrete? Ahí va. Vaya. Ahora allá al fondo, allá en la pista. Sí. Anem allà, un poquet antes. Un poquet antes, sí. ¿No más allá baix? No. Bé, després la pista, si anem recte a la pista i a la pista també pots baixar a baix. D'ahir dalt, el primer cruce que hem dit, pots ir a la pista i entrar per aquí. Llavors ho hem fet. No fas el xipro i fas el de pista i fas més ràpid. Un poc de llarg. I que hem d'estar tan propet i jo no havia vingut mai encara. Per això fa un tir de pedra. Camina ràpid que te fas camí. Clar, ja si camines ràpid, adelante més. Que correguer més te gira el peu, Correguer més te pot girar el peu. Sí, però n'hi ha vegades que Que tires més caminant, no? depenent de puesto. Hi ha molta pedra d'esta de punta i el d'això. Vas pegant, vas ser així, vas més segur i adelantes més que agafar així de planet corredores, pues trote. Jo pilles pista i ja podem tenir frenes. Ja tires, ja. Ara, n'hi ha d'estos que això que baixen per aquí en pedra i tot, però com baixen. Me cago en Déu. Bueno, El dia que ens va dir, vaig a baixar la pista al Belgarn, allà en el castell de la Reina Mor. Jo una vez la persona va fer i ja s'ha mort. I ja estava baix. No? Ja s'ha mort i ja estava baix. Tu tens 3.000 i havia un no. No baixar. Jo tinc que però no tinc. pedres. Salta la pedra y pega de remí. Jo vaig anar una volta a una... Te'n recordes de tu? Això que no era la taula de sud. El meu Pedro t'anava a camper. De veres, en la punta arrastra la pedra. Hasta que no canvies un temps, que no fas despat a muntanya, que estàs entropejant perquè vas un tram més clar. Sí, exacto. De córrer per asfalt, No se despega. que el primer dia és una puta merda. Y estobillas de plastelina. T'hauràs d'esperar Ah, bueno, a caminar per la plaça, per l'arena, ya. O això, anar patejant muntanya. i caminar Com per que l'arena. caminar, saps què vull dir, Ya. I això ja ho fa pa que la gent... Es que tiene estobillas de plastelina, me se tiran enseguida. ¿A quién dice? Tot això és anar patejant muntanya i van agarrant força, van agarrant tècnica i Porque si es que te fas mal el tobillo, vas en por ya no vas a ver. Ya vas. Claro. ja que peguen ahí a l'oceta. Que pare, que pare, i no para, fill de puta, i t'arrea el tobillo, A l'oceta, a l'oceta. que mal. A té tros de milions. Ja tinc un ball. Este tramo no.
Es un caminete, ¿eh? Está chulo esto. Me chulo ahora una vez más. Ara ja hi ha més sombra, Es guapet. Sí, Aunque no es que en pedra está guay, está chulo. ara és l'hora del sol, que a partir d'ací, ahir davant ja hi ha més sombra. Però l'altre tram és més xulo. Ara es comença a fer, Está guay. en este tram encara no. Mira, si tiene la vela. Tobillos, collons. Tía. Se mira tú, on estem? Chico. Hòstia, pixar, tu, estic gravant ahí pixant tots, La nevera. La nevera està ahí davant. Barran de Manesa. Ara anem a fer manera. Pla de la Xunquera. Ara per ahí recte, Cima del Lai, ahí. ara per ahí recte i vas a la pista. Ahí en 50 metros, ¿De quién ia? Forat? ahí estaré en la pista. ¿Ni un forat? Está la nevera. Ahí da. Pues. Mira, Charles. L'han buidat, la feta més forta. És aquella pedra solta. No faria una valla. Està tapat, no es veu res. Només que veuràs, mira els forats, n'hi ha. Fora que n'hi ha. Han de deixar. Hi ha un bujero. Mira com això t'hi va igual. La nevera. No veus que fa la cúpula? Allà davant. Es veu que era tot una cúpula, eh? Però ahí té que haver un passeig subterrani, no? No, no, això tirava en el cel per ahí. I Tiene el xep per ahí. Sí, quan nevava, sí. En sèrio, això ho omplien de cel. Això era per això, entonces. I anaven fent capes i deixant el menjar ahí. La nevera, mira. A veure, què passa? Construïda abans de 1770. A ver. Vamos. ¿Qué nos dicen? Vos tirar les cames, Vas tirar les cames por lo menos, mira. Así. Alza el peu, Víctor. Alza el peu. Alza el peu.
Relax. Este camino está muy chafate, ¿eh? Recibo molta gent hasta ahí la nevera, però és que no Sí. m'esperava. Ara estem ahí comint un poc i és molt xulo. M'agrada molt. Baixem, després tinc que pujar un poquet. Micro reserva de flora. Micro reserva de flora. Vale. La valla. Y está ahí un amago de sentadilla, ¿eh? Això és el més normal del món. Quan te desconcentres ja pum, gira de peu. Sí, pero estás pendiente, pero cuando te dicen un pum, gira de peu. No, això tens que estar també concentrat en... Pendent. L'únic que para concentració ja està. Pum, gira de peu. Alza el peu, Víctor. Alza el peu. Se pega en el piso. Yeah. Cuenta que si tú te giras de pau, yo también me giré. Te lo más puesto. Haga la voltereta y seguir. Ay, después no le al puesto. Pero di que revolcó me chulo, pega. Es que vecina, pues si no me lo pasa a ver. Esa debe de ser familia meua, ¿no?
Una herencia. Es que Víctor no sabe lo que es un tomate. Tú no sabes lo que es un tomate. ¿Qué es un tomate? Es una caja. Ah, Lo voy a inventar él. es un tomate, ¿no? Ah, vale. Yo voy a inventar. Yo le agarraba todo. Yo había sentido el chafacharcos, pero el tomate... També. Charcos també. Veo un charco y se estira. Ahora sé que cada zapatilla son nombres. Así que no paré de mucho. No, eso. Yo por favor. Allí Agna puede manar. Hacer la... Allá tengo que ir un día. Vanessa del anfibio strike. Ah, no. No, acuérdate de aquí. Yo voy a hacer el vídeo, pero no me ha casi algo, ¿eh? ¿Cómo te la he Allí una piscina que hay allí natural, eso es una maravilla. Allí en Agna. Agua fresqueta, fresqueta. Sí, no, ya hostia. Te semanto es el mar, ¿eh? Acabas de correr un maratón, te vas ahí el agua y te tires y recuperes. Cuidado, caballo, no traigo. A mi me vaig a la plaça allí al coll. sabates y todo. Mos clavem. Home, tu saps com van dir les sabates de net, eh? Siempre que se sabates del tiro. És el municipal van tirar fora. Como nosotros ya hemos venido a de tomate. Vale. ¡Ay! ¿Se me ha pegado? Home, El hecho. El hecho y no hecho. Casi set. 6 weekends. no, no sé si ¿qué? Sí, menos de 1 kilómetro que está en baix. Y después ya es anar a allà. A damunt? Sí, un poc. Hem baixat, això era el que és el barranc. El barranc. Munt.
Derrapa. Dale. Kilómetro. No, menos. Sí, així de deixar de tot. Que és ahí ja. Cuidado si es, Víctor. Cuidado si. Ah, el tronquito, Aquí pensó el día Luis, va a ser una cosa así, va a echar la bola. No me has avisado, que no lo vi. Y yo pasa. Y yo la pena. Es que va a echar la bola, es que la pena se acaba. ¿Qué vas, hombreta? ¿Qué vea? Ay, puedo pegar un poquito. La gorra, la gorra, la gorra, la gorra. La gorra. Una gorra, no hay gorra. Aquí Ney. El de la gorra. El cap. Estaba haciendo un derrapaje. Esto más, me va a tirar, pero dice esto más, es capaz. Tanta parte esto más, Este cabrón se joderá. Bueno, tengo que ir a salir. Es un tomacete, chico. Me hizo una red tú. ¿Has visto que un tomacete, Víctor? Sí. Es un chiquet. Darrere. ¡Arre, pollo! Llevo el pollo, Com puc baixar-te la pesa en estos puestos, tío? Yo no m'ho explico. Yo no puc baixar la presa així, nada. Jo crec que vaig a tope. Jo vaig a tope. Imagina, jo vaig a tope. Mira, però no puc anar. Uf. Pero no te las subes, No. Jo espallé, no puc anar a presa. Es increíble. Otro no tengo por las redes y yo un poregón. Hola. Hola, buen día. Buen día. Buen día.
Esta Sí. se patina, ¿eh? Patina. Ahí es a 50 metros a la... Mira, este me va ahí. Pico. Es rápido. A lo mejor va a llegar y va a ir lento. Ahora ya está fuera. Así tampoco vas a hacer pico y tienes que botar 3 barreras. ¿Eh, Jesús? Así tampoco vas a hacer pico y tienes que botar.